Avui dedicarem el focus a Suècia, un país que fa uns anys va decidir apostar per esdevenir una economia 100% digital sense diners en efectiu, on tots els pagaments es fessin digitalment i els bitllets i les monedes quedessin als llibres d'història. Suècia va ser el primer país que va apostar decididament per una societat econòmicament digital i sense efectiu. I en pocs anys, targetes de dèbit i crèdit, aplicacions com Swish, que és l'equivalent al Visum, al Venmo o al Mercado Pago, transferències instantànies, va esdevenir el pa de cada dia. Tot semblava avançar cap a un futur net, còmode, 100% digital, però a començaments de 2025, 9 de cada 10 compres ja es feia amb transaccions digitals, només una de cada 10 amb bitllets i monedes. Fins i tot els bancs van començar a deixar d'acceptar efectiu. Va ser una revolució que tots arreu del món van aplaudir com el triomf de la modernitat i més d'un país ho observava amb lupa per imitar l'exemple suec. Era una idea capdavantera i innovadora fins que van descobrir que potser era millor no oblidar del tot els bitllets i les monedes. Com sovint passa amb les revolucions, l'eufòria amagava algunes ombres. La dependència total de la banca digital i de les xarxes electròniques va començar a preocupar el govern suec, sobretot a partir de la invasió russa d'Ucraïna. Què passa si cau el sistema? Què passa si hi ha un tall de llum generalitzat? Què passa si hi ha un ciberatac o una crisi internacional? En un gir de 180 graus, el govern suec va enviar un fulletó a totes les cases del país titulat «En cas de crisi o guerra», on, a banda d'una sèrie de recomanacions de fer front a un conflicte que abans semblava utòpic i ara és una possibilitat real, recomanava específicament guardeu efectiu a casa almenys per aguantar una setmana. El missatge és clar, no és una bona idea dependre exclusivament del núvol. El Banc Central, que té nom de tenista de la WTA, Sveriges Riksbank, hi va afegir un altre argument. En cas de guerra o emergència, tothom ha de poder pagar encara que la tecnologia falli. I sobretot que no quedi ningú fora. Gent gran, zones rurals, persones sense accés digital. La paradoxa és evident. Una de les economies més digitalitzades del món ara recomana tornar a tenir efectiu a casa. No per nostàlgia, per supervivència. Els experts en seguretat parlen d'un nou risc, la guerra híbrida, on els atacs poden ser informàtics però tenir un efecte més devastador que el d'una bomba. La conclusió sueca és clara. Una societat del toc digital pot ser eficient, però alhora molt vulnerable. I a Catalunya on som? Encara lluny del model suec. Aquí la majoria de compres petites encara es fan amb efectiu, tot i que les targetes i el mòbil guanyen terreny cada vegada més. La digitalització avança, però amb una bretxa generacional i territorial molt important. A diferència de Suècia, que és veïna i té frontera amb Rússia, nosaltres no rebem amenaces militars directes, però sí que podem patir una altra mena de dependència, la de confiar plenament en sistemes digitals que no controlem, en mans de grans corporacions financeres que ni tan sols els governs supervisen amb eficàcia. Un petit error de xarxa i ningú paga, ningú compra, ningú ven. Suècia ens recorda que la modernitat no pot ser sinònim de fragilitat, que la sobirania, fins i tot econòmica, també implica poder comprar un bric de llet quan la tecnologia falla. A Catalunya tenim l'oportunitat d'aprendre de l'experiència sueca. Digitalitzar-nos, sí, però sense perdre l'autonomia ni la capacitat de resistir.